L'aparell locomotor i la pobra medusa. Em dic Medusa i no tinc aparell locomotor, així que no em puc moure cap a on jo vull. Em pots ajudar a fer-me'n un? He sentit a dir que hi ha una medusa que vol tenir aparell locomotor. Precisament estava fent uns experiments sobre això. L'ajudem junts? Si volem ajudar a la medusa a tenir aparell locomotor, necessitem 3 coses: ossos, articulacions i músculs. Ossos, articulacions i músculs, dius? A quin supermercat es compra això? No són res que es pugui comprar. Com que veig que ets un principiant total en tot això de l'aparell locomotor, t'ho explicaré una mica. Primer de tot, comencem amb els ossos. Els ossos són unes peces dures i poc flexibles. Serveixen per donar forma al cos, protegir òrgans delicats i fer possible el moviment. Fixa't en el meu cap. Els ossos donen forma al cap i protegeixen el cervell, però no serveixen per moure'l. En canvi, si mires els ossos de la mandíbula, la boca o dels braços, veuràs que serveixen per poder moure'ns. Tots els animals vertebrats tenen ossos. Saps de qui són aquests esquelets? Mira aquesta foto. És una radiografia, o sigui, una foto en rajos X dels ossos. Veus que els ossos entre ells no es toquen? No és que s'aguantin per art de màgia, és que entre els ossos hi ha una cosa que no surt a les radiografies, però que ens és indispensable. Les articulacions. Són això vermell que veus al dibuix. Són el punt on s'uneixen els ossos. Si no acabes d'entendre per a què serveixen, et faré una pregunta. Què passaria si els ossos estiguessin tots connectats entre ells? Tan durs que són, ens podríem moure? Exacte, no podríem. Com que estarien enganxats i són tan durs, seria com intentar moure una fusta i es trencarien. Imagina't moure una pota d'una taula. Què li passa? Les articulacions enganxen els ossos i fan possible que ens puguem moure. Així que ja tenim les peces dures, els ossos, les juntes, les articulacions, i només ens falta alguna cosa que ho mogui tot plegat. Els músculs. Mira-te'ls bé, són la carn del nostre cos. Estan units als ossos pels tendons i quan es mouen, també mouen el nostre cos. Fan falta músculs per cada cosa que vulguis fer. Obrir els ulls, fer ganyotes, treure la llengua, respirar, parlar, per a tot. O sigui, que em fan falta ossos per tenir forma, articulacions per ajuntar-los i músculs per poder-me moure? Aquí no hi haurà científic que em pugui ajudar. Estic perduda! Tranquil·la, meduseta. He fitxat els millors especialistes en tot això. Oi que sí, nois i noies? Mireu un disseny que vaig fer fa una temporada per a una aranya i crec que entendreu el que heu de fer. Aquesta és l'aranya. Fixeu-vos en la seva forma, en les potes. Mireu, hi hem de posar ossos, que els posarem en color negre, articulacions, que les posarem en color vermell, i els músculs en color verd. Primer us ensenyo els ossos que hi vaig posar. Recordeu, els ossos són per donar forma al cos, per protegir o per moure's. En aquest cas hem posat un os ben rodó al cap per protegir i també les costelles. I li hem posat a les 8 potes també uns ossos perquè es pugui moure. Als ullals també li hem posat 2 ossos ben grans. Ara li hem de posar les articulacions, les posarem en color vermell. Posarem articulacions a totes les parts que es moguin. Veieu? Totes les cames i llocs que s'han de moure tenen una articulació. Ara que ja tenim les potes amb els ossos ben durs i les articulacions perquè es puguin moure, necessitem els músculs perquè les moguin. Mireu, hem posat els músculs de color verd a totes les cames que es mouran i també als ullals. Tasca: dissenya un aparell locomotor per a la meduseta. Recorda,
Haurà de tenir ossos que li donin forma, articulacions que ajuntin els ossos i músculs a totes les parts que s'hagin de moure. Per a la plantilla per a dibuixar l'aparell locomotor i el PDF explicatiu, us podeu dirigir a la pàgina web d'aquest canal. Si voleu, el link està a la descripció del vídeo. Ajuda, sisplau! Confio en tu! Us en sortireu? Fins a la propera!